Hola família, continuem amb la proposta de llibres i avui us porto balls i danses al Pirineu. En aquest cas tornem al format clàssic. Jo respondré a les preguntes que em farà l'Emma, que no coneix el llibre i llavors així ens posarà més a prova. Qui l'ha fet aquest? Aquest llibre és d'un grup de gent de l'Escola Folk del Pirineu i del Tradicionarius, que dirigits per un grup de professors de l'Escola Folk, han recopilat tota una colla de partitures de la comarca de la Garrotxa. Ha hagut, a part dels que acabes de dir, més gent que ja ha sigut voluntari? Bueno, hi ha hagut molta gent que ja ha portat coneixements, partitures, com els de l'Esbart d'Ensaire Marboleny, però jo destacaria que, a part de les partitures, a dintre hi trobem unes explicacions molt interessants d'en Carles Mas sobre els contrapassos i les sardanes curtes. Diríem que a part de les partitures tenen lletra? Hi ha algunes que tenen cançons, però el que més interessant és que totes les partitures estan escrites amb les 3 tonalitats més habituals a l'hora de tocar amb instruments. De manera que si toques amb flabiol, amb acordió, tot això, podràs trobar aquestes partitures. També aniria bé per guitarra, violins... Correcte. I llavors d'aquesta manera inclús pots trobar-te que és que jo llegeixo amb aquestes notes no em va bé. Bueno, doncs ja tens transportat i tens una proposta d'acords per acompanyar-lo amb la guitarra, amb tot plegat. A més, totes són danses que s'han ballat o es ballen. O sigui, no només són cançons antigues, cançons tradicionals trobades en arxiu, sinó que moltes d'elles hi trobareu de gegants que hi ha actualment encara aquí a la comarca de la Garrotxa. Hi ha CD per explicar o sentir? No. Aquest està molt pensat pels músics, però com que són, com us he dit, hi ha bastantes melodies que són actuals, doncs evidentment si busqueu el ball del conill o d'Olot, doncs a YouTube trobareu les melodies allà. Aquí només hi ha el guió, no hi ha els acompanyaments que podeu crear, que això és cosa vostra. Hi ha dibuixos fent, per exemple, un pas o... No hi ha les coreografies. Simplement el que sí que hi ha és una explicació molt teòrica i molt exhaustiva del que són els contrapassos que allà a la comarca de la Garrotxa s'havien conservat i se'n ballen encara molt. Quines cançons hi ha en aquest? Oh! Aviam, quantes melodies hi ha? Hi ha moltes, des del ball d'en Serrallonga, ball de Pavordes... Bueno, ja ho veiem, estem gruixuts. Moltíssimes. Clar, ball de capgrossos, si dins d'alguna hi ha una suite de danses també, no us l'acabareu. Per tant, oi que me deixareu que vagi llegint una miqueta? I demà continuem. Adéu.